Guy Bruce Threepwood, Guy per als amics. En Guy va ser el protagonista de les tres primeres entregues de Monkey Island i ara, escapada de Monkey Island, continua espatllant-ho tot, per fi, en tres dimensions. En totes aquestes aventures, en Guy va anar millorant externament, amb millors gràfics i més coloraines, però sempre mantenint la seva encantadora inutilitat i facilitat per ficar-se en embolics. Els personatges de Monkey Island són ja uns clàssics dels videojocs. Com aventures, són entretingudes i enginyoses. I com a entreteniment, bé, no hi ha res com un acudit dolent en boca de Guy Bruce Threepwood. How are you, boy? Peter's litter box is fuller. He's trying to tell us something. Free grog at the scum bar? Aquest és Deus Ex, videojoc digne de promoure una producció cinematogràfica. Una barreja de joc d'acció, aventura i rol que fa servir el motor gràfic de l'Unreal per il·lustrar una història d'augmentacions nanotecnològiques i conspiracions. Deus Ex té nombroses seqüències cinemàtiques que il·lustren la trama. Res és el que sembla en aquest joc. El protagonista, o sigui nosaltres, som l'últim model de gent especial ple de nanoaugmentacions que ens converteixen en gairebé un superheroi. I a sobre, treballem per als dolents. És clar que els dolents solen ser els que van de bons, però la nostra organització deixa morir els civils per culpa d'una estranya malaltia. Hi ha disturbis al carrer i la nostra missió és esclafar la revolta. I hope you're not underestimating the problem. The others may not go as quietly as you think. Intelligence indicates they're behind the problem. Mentrestant, els nostres sinistres dirigents es dediquen a experimentar amb noves modificacions per construir el soldat perfecte. Deus Ex és un llarg i apassionant recorregut per un futur desolat, per la cobdícia i la corrupció ple de perills i en què l'objectiu és saber el que realment passa i eliminar els obstacles que hi trobem de la manera més discreta. Sempre que es pugui, esclar.